Des d'aquest cap de setmana, el camí que va cap a la rectoria de la Miana de Sant Jaume de Llierca té decoracions no desitjades, fruit de bretolades. Un mur privat i també la via pública han estat els indrets escollits en aquest sector del poble, però no és l'únic. A l'escola també aquest cap de setmana s'han trencat a cops de pedra una finestra del centre educatiu i el plafó d'informació municipal. L'escola, doncs, d'una manera molt intencionada, vam veure que es tiraven pedres a les finestres. A la mateixa cartellera, doncs, hi vam trobar fins i tot el mateix roc i també pintades, doncs, ara als carrers, no? Però també, doncs, a fora del centre cívic, doncs també hi ha molts desperfectes, doncs cada cap de setmana, doncs, veiem que no es cuida bé. Aquests desperfectes intencionats en la via pública i equipaments municipals ja fa més d'un mes i mig que succeeixen i l'Ajuntament vol aturar-los. Com que es tenen indicis que els culpables són joves del mateix municipi, el consistori actuarà inicialment a través del Servei de Joventut per intentar reconduir aquestes actituds. Primer treballarem a través de l'àrea de joventut perquè, bueno, suposem, doncs, que són gent jove també que fa això, a veure si tenim indicis segurament que són nanos del mateix poble. Treballarem a través de l'àrea de joventut, això és una mesura ràpida que podrem fer, a veure si podem parlar amb ells. I l'altra, doncs, és, hi ha una mesura més a llarg plaç, doncs, intentar, si és que van a més, que esperem que no, que sigui un fet puntual, doncs, si va més, doncs, posar càmeres de vigilància i, bueno, doncs una mica per retenir això, no? Que el poble l'hem de mantenir net, l'hem de mantenir cuidat, ens costa molts diners i el que no podem admetre de cap manera, doncs, és un mal comportament, un incivisme al poble, doncs, que ens doni una mala imatge. Si l'actuació del Servei de Joventut no és suficient, l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca no descarta instal·lar càmeres de vigilància per dissuadir els actors d'aquests actes d'incivisme.